Una de les maneres que podem fer servir un iPad és per prendre notes. De fet, jo em vaig comprar aquest iPad d'aquí perquè volia que fos el meu dispositiu de prendre notes pel dia a dia. Així que en el vídeo d'avui parlarem de tot el que he après en aquests últims mesos prenent notes amb un iPad. Començarem parlant una mica de quin iPad faig servir i després parlarem de les notes ràpides que volem prendre, després notes per visualitzar conceptes i finalment aquestes notes una mica més grosses on ja sí que treballem en alguns projectes. Així que, comencem. Aquest d'aquí és l'últim model d'iPad mini que ha sortit, és l'iPad mini 6. Està molt bé perquè és molt potent i és molt petitó, i això fa que el puguis portar on vulguis i sigui molt fàcil fer-lo servir amb una mà. Per prendre notes faig servir principalment l'Apple Pencil, és una mica un imprescindible. Quan tens un iPad i vols prendre notes, l'Apple Pencil sempre hi ha de ser. Faig servir un protector de pantalla que es diu Paper-like, que el que fa és que, a part que et protegeix una mica la pantalla, fa que quan el teu Apple Pencil toca la pantalla sembla que estiguis escrivint en un paper. D'això es diu Paper-like. És una fricció molt semblant a la que fa un llapis tota la vida en un paper. I a més també sempre li poso aquesta funda, és una funda d'Amazon que m'ha costat com 15 euros, i el bo és que és aquesta típica funda que és magnètica i es pot plegar en aquest trianglet i llavors l'iPad queda una mica més elevat i a vegades per escriure fa que la mà estigui una mica més còmoda. Dit això, compra't l'iPad que vulguis, el que sí que et recomanaria és que sempre tinguis un Apple Pencil i en el cas de l'iPad mini el seu tamany és el seu gran avantatge i inconvenient. Està molt bé per portar alguns llocs, per exemple l'altre dia estava a un avió i era fantàstica aquesta mida, però a vegades tu vols tenir dues pantalles a la vegada o vols una mica més de tamany i sí que és una mica limitant i acabo passant sempre a l'ordinador. Però bueno, seguim amb el vídeo. Per prendre notes ràpides, jo et recomano Apple Notes, la que ve per defecte a tots els iPads i tots els iPhones, i te la recomano precisament per això, perquè com que està ja instal·lada a tots els teus dispositius, quan tens una idea ràpida, la anotes i després des del teu ordinador, o des del teu iPad, o des d'on vulguis, sempre ho pots trobar tot. És molt fàcil i la manera de prendre aquesta nota és superintuitiva amb els teus dispositius. Si parlem específicament de l'iPad, hi ha 3 maneres molt senzilles per prendre aquestes notes. La primera és que directament amb el teu Apple Pencil toquis la pantalla i ja pots començar a escriure una nota, sense haver-lo ni de desbloquejar. La segona opció és que en qualsevol moment pots lliscar des de la cantonada de baix a la dreta i pots escriure una nota nova. I amb l'Apple Pencil ja podem estar posant hola, nota nova. I la tercera opció és anar al centre de control, la cantonada de dalt a la dreta, i apretar aquest botó que és una nota nova. I igual, aquí pots començar a escriure una nota, ja sigui amb el teclat o amb l'Apple Pencil. Un cop tenim aquestes notes ràpides, el bo és que funcionen això com qualsevol altra nota d'Apple Notes, llavors podem canviar el títol, les podem moure a diferents carpetes, podem organitzar-les, i això ja, per exemple, puc dir que això és una idea de contingut i se'm mou a idees de contingut. I quan jo veig idees de contingut em surt que avui he fet aquesta nota, etc. Ja saps com funciona, imagino, aquesta aplicació, llavors per prendre qualsevol nota ràpida, no et compliquis i fes servir Apple Notes amb l'Apple Pencil. El següent grup de notes són les meves preferides, les que jo dic que són per visualitzar coses. Quan estudiava era una mica com jo em feia els resums, no? Per tenir la meva ment clara em feia uns esquemes i ara també ho faig quan tinc idees per a vídeos. Una idea ràpida que poso a Apple Notes, després això començo com a expandir-ho, a fer fletxetes, a crear com un mapa conceptual de tot el que vull dir. Per fer aquest tipus de notes jo et recomano Notability. Notability és aquesta aplicació que veus aquí sota amb un llapis i bàsicament és un superquadern de notes. M'agrada molt perquè fa molt bon ús de l'Apple Pencil. Quan nosaltres entrem, ja veus que a l'esquerra hi ha una gran organització de notes, però podrem començar, per exemple, a fer una nota nova. Aquesta nota nova, si volguéssim, segurament, si no tens un Apple Pencil, pots escriure amb un teclat, com sempre, però el que a mi m'agrada més fer-lo servir, òbviament, és amb el llapis. I aquí pots començar a escriure i tens moltíssimes opcions. Pots fer servir llapis de diferents gruix, de diferents colors, pots fer servir subratlladors també de diferents colors i pots anar incorporant imatges i ràpidament és molt fàcil tenir una nota com aquestes que prens a punt sempre en una llibreta. Dos exemples que et puc donar. Aquí a l'esquerra pots veure que tinc diferents carpetes de notes i tinc una que es diu esborrany de vídeos i una nota en concret que es diu TikToks. Aquí tinc idees de TikToks. I aquí pots veure com jo ja he anat fent una mica tots aquests esquemes amb diferents fletxetes, diferents colors, diferents subratllats i a mi em va molt bé això per estructurar-me la ment. Moltes idees d'aquestes, abans de potser fer un guió per un vídeo de YouTube o de TikTok, passen sempre per Notability, on faig els esquemes. L'altre exemple és que li pots posar també documents, per exemple, PDFs, i prendre notes sobre aquests documents. Està molt bé. En aquest cas tinc un article d'una web, per exemple, on parlaven d'un llibre, i jo aquí podria agafar i començar a subratllar coses que m'interessen, per exemple, i amb el subratllador groc puc posar una mica que aquestes notes sí que m'interessen, i llavors podria agafar el llapis, precisament, i dir, doncs mira, Vaynerchuk, qui és aquest senyor? Buscar més info.
Si a vegades has de fer recerca o si ets un estudiant i has de llegir molts documents, aquesta aplicació ja estàs veient que és fantàstic. Pots tenir a la vegada que tens el teu document subratllat, posar-li notes, és la mateixa aplicació on hi ha les teves altres notes, llavors ho faig servir bastant això i et recomano que si ets un estudiant sobretot li donis una oportunitat. Jo des que vaig comprar l'iPad, que ja no sóc un estudiant, he utilitzat aquesta aplicació molt a la feina. Totes les notes que hauria pres a una llibreta les prenia aquí. Aquí tens un exemple de, no és ben bé una nota de la feina perquè no te les vull ensenyar, però aquesta, per exemple, una idea d'un vídeo que vaig fer, però és molt semblant a les de la feina. Aquí pots veure que hi ha punts de coses que em vull recordar, després faig una mica un mini esquema, amb altres colors em poso coses que he de buscar més informació, i això ja et pots imaginar una mica que el meu dia a dia és així, és anar tenint idees, és estar en reunions i anar aprenent notes, i després tot això es tradueix en presentacions per clients o per altres companys, e-mails, etc. Última nota molt xula és que també et pots importar aquí sudokus i després aquí, quan a vegades estic a l'avió sense saber què fer, faig sudokus. Aquí hi ha dues aplicacions que no et recomanaria per fer aquestes notes de visualització. La primera és Apple Notes, la que precisament hem dit abans que sí que et recomanava per una nota ràpida. La qüestió és que em sembla que Apple Notes és una mica limitada a l'hora de treballar tant. Amb Notability és molt fàcil de posar PDFs, anotar-los, posar-li imatges, fer molts esquemes, mentre que Apple Notes, en la meva pròpia experiència, és més difícil de treballar ràpidament amb subratllats, escriure coses amb el llapis. Segurament hi ha gent que li agrada i se li dona bastant bé, però a mi sempre m'ha costat. T'ho anava a ensenyar aquí, però és que no m'agrada fer-ho realment i no sé com fer-ho. Vaig a intentar fer un exemple molt ràpid. Aquí he fet unes anotacions super ràpides i pots veure que sí, pots escriure i si vols també pots subratllar coses, però a mi el que m'agrada molt de Notability, per exemple, és que jo ara aquí faria un zoom a Apple Notes i si tingués coses que posar-li, no? Doncs jo aquí posaria d'Apple Notes mirar no sé què, de Notability mirar no sé quantos. I a Apple Notes no puc fer això, o sigui, el que estic veient ara és el que hi ha. A mi això com que em limita molt. Aquí he replicat molt ràpidament aquesta nota que et deia i, per exemple, jo aquí el que faria era fer aquest zoom i llavors d'Apple Notes posar aquí, doncs mirar un punt, un altre punt, i puc fer aquest zoom, que és una tonteria, però a mi m'ajuda molt a posar aquestes idees. Amb Apple Notes no podia i per això et dic que em limita tant. Però, ojo, hi ha una altra aplicació que ha llançat Apple últimament que és per fer precisament això. Es diu Freeform i és precisament una pissarra il·limitada per fer això que jo faig a Notability. Tens, doncs, diferents pissarres d'aquestes il·limitades que pots fer servir per qualsevol projecte. Aquí, per exemple, hi ha un exemple que va fer la Judit un dia i pots veure que és molt bonic i pots posar-li fotos i un altre cop llapisos i subratlladors i colors i està molt bé, queda molt bonic. El que passa és que encara està en fase beta i no funciona gaire bé. Jo recentment, ara vaig estar fent aquests dies intentar mapejar uns quants vídeos aquí Freeform i, sincerament, ni a l'Apple Pencil escrivia molt bé ni era capaç com de renderitzar totes aquestes idees a la vegada. Aquí pots veure que sí, que està més o menys bé, de fet ara estic navegant i ara es veu bé, però la meva experiència a l'hora d'escriure no era la millor. A més, la teoria és que amb aquesta aplicació tot se t'ha de connectar també, des del teu Freeform de l'iPhone ho pots veure, i aquí et deixo una imatge que aquest matí estava intentant recuperar aquestes idees i no es veien bé en l'iPhone, era com que no carregava. Llavors, crec que és una bona idea d'Apple, però encara no està a l'alçada d'altres alternatives. Soc l'Albert de l'edició. Una altra aplicació que està molt bé és GoodNotes, és molt similar a Notability, és una mica com el Barça i el Madrid de les aplicacions a prendre notes, doncs tu esculls de quina vols ser. Jo personalment faig servir Notability, la Judit és de GoodNotes, per exemple. Per acabar tenim aquestes notes, que jo li dic notes de projectes, que és ja una mica el següent pas. Després que tenim una idea potser conceptualitzada, visualitzada, llavors posar-hi més ordre perquè has de fer un treball per la uni, una presentació per la feina o un guió per un vídeo de YouTube. Aquí hi ha diferents opcions. Podria ser que tu, per exemple, no necessitis aquest tipus de notes. A mi em passava quan estudiava que quan tenia fet ja el meu mapa de visualitzar les coses amb un paper o una pissarra, com que ja en tenia prou, ja tenia les idees clares. Podries fer servir també Apple Notes, sobretot si passes una mica d'aquesta història de visualitzar coses i fer-te mapes mentals i així, d'una idea inicial segurament ja pots passar a preparar-te un email o un document o un guió d'un vídeo, etc. I podries decidir que tu tens suficient amb que Apple Notes ja pots començar una mica a posar-te títols, després una mica tot el... Aquí, per exemple, el que jo parlaria en cada punt, potser també pots posar-hi enllaços, alguna imatge, i és suficient. O sigui, Apple Notes per fer aquest tipus de notes més elaborades també està bé. El meu principal problema era a l'hora de dibuixar amb l'iPad. Però la meva elecció personal, ja t'ho pots imaginar segurament, és fer servir Notion, que és el que porto mesos i anys fent servir per principalment gestionar aquest canal de YouTube. Notion és, no et diré una aplicació per prendre notes, és que hi ha un gestor de projectes on realment pots prendre notes a dins i tenir bases de dades i enllaços i de tot, i a mi m'agrada molt aquesta flexibilitat que et dona. Primer de tot per escriure notes, per exemple, com aquí pots veure, no? El guió que tenia d'un vídeo, doncs tinc diferents tipus de títols, i després tot el que voldria dir, si tinc algun enllaç o el que sigui, i també a l'hora d'estructurar totes aquestes notes, per exemple, aquí et puc ensenyar com tinc estructurat diferents passos dels meus vídeos de YouTube, i aquí pots veure vídeos que tinc, per exemple,
fase de tenir una idea, alguns que estic fent un guió, després alguns que tinc per gravar, alguns que tinc per editar, etc etc. M'agrada molt tant a l'hora d'escriure com a l'hora de endreçar tot el que he escrit. Torno a ser l'Albert de l'edició. Un altre truc quan fas aquestes notes més elaborades és que a l'iPad per Bluetooth li pots posar un teclat i un ratolí, i fins i tot hi ha teclats molt xulos, fundes teclats. Això per escriure molta quantitat de text està molt bé. Un punt increïble que ha sortit recentment a Notion és que també han incorporat una intel·ligència artificial i que la pots fer servir, com molta gent fa servir, per exemple, ChatGPT, perquè et doni idees. Per exemple, jo estic ara aquí en aquesta nota i li puc dir a la intel·ligència artificial que em doni idees per estalviar. I li puc dir, give me ideas to save money. No sé per què li pregunto en anglès, però bueno, sempre li pregunto en anglès. I aquí ella sola ja m'està escrivint i em donarà idees per estalviar diners. Aquí pots veure que ja m'ha donat una llista com de, no sé, crec que són 10 punts de com estalviar diners. Alguns consells millor que altres, com, jo què sé, fer servir el transport públic. Això està molt bé, ja no perquè et faci el guió d'un vídeo, perquè a vegades no és prou intel·ligent, potser, però sí perquè t'ajudi una mica. I quan estàs una mica en blanc, potser et pot donar dues idees que t'ajuden a començar, o li pots demanar que, oye, d'això que he dit aquí, com ho diria d'una manera més professional, o més informal, o com podria posar-hi un xiste. Jo què sé, la intel·ligència artificial fa aquestes coses, està molt bé, i és una gran ajuda a l'hora de que potser a vegades aquest bloqueig que tens a la pàgina en blanc t'ajuda molt. Per aquestes cosetes a mi em costa molt marxar de Notion, perquè si anés, jo què sé, a Apple Notes, com et deia abans, no sé si sabria com organitzar totes aquestes notes, després si fes servir intel·ligència artificial, com ho incorporaria. Llavors, Notion per mi és una mica la gran manera d'estructurar el meu canal de YouTube. També potser per tu pot ser per estructurar els teus apunts, o per un projecte que tinguis, o a la teva feina, fins i tot pot ser una molt bona solució. I aquests serien els meus consells, ja sigui perquè vulguis prendre una nota ràpida, perquè vols visualitzar una idea o perquè tens un projecte i has d'estructurar informació. Crec que l'iPad és una molt bona eina. Jo ja et dic, porto un any fent-lo servir, estic molt content. Recentment estic potser utilitzant-lo una mica menys i jo que sé, tinc una pissarra ara aquí a casa que també faig servir per visualitzar i altres cosetes que t'explicaré potser en un altre vídeo, però si tens un iPad i potser no hi treus molt partit o si estàs considerant si comprar-te'n un, jo crec que per prendre notes és un molt bon dispositiu. Bueno, jo porto molts anys que sempre he tingut un iPad o altre a la meva vida. Res més, pots compartir aquest vídeo si creus que a algú li pot interessar això, o pots comentar si vols explicar-nos com prens notes tu o alguna aplicació que jo no conegui, etc. Tampoc volia entrar en els detalls de com fer servir un Apple Pencil, però bueno, si hi ha algú també que ho vol saber, pots deixar els comentaris. I res més, imagino que et pots subscriure al canal, hi ha molts vídeos interessants, deixa un like si vols, i ens veurem la setmana que ve amb un altre vídeo. Adeu!